Empat de mèrit el del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Penya Esplugues, un dels clars aspirants al títol de tercera nacional. Sí, un equip fort, molt petit, la veritat. Hem estat des de l'inici del partit amb defensa especulativa, mitja pista, tapant línies de passe, intentant aguantar l'entrada de cop i tal, i bueno, hem aguantat prou bé. Els dos primers gols que ens han marcat venen d'algun despiste i tal. Però bueno, al final vam aconseguir remuntar amb la mala sort, bueno, o al final amb la seva insistència, jugant amb el joc de 5 ens han preparat. Els entrenats per Juanjo Amigo van sortir molt concentrats i plantejant una defensa a mitja pista van aconseguir neutralitzar els moviments de l'equip rival. Fins i tot, els molinencs van tenir alguna contra. A falta de 9 minuts per arribar al descans, una jugada d'Àlex Montesinos va significar el 0-1. Immediatament després, el Molins va perdre la concentració i Raúl Sánchez va fer el 0-2. Abans de la mitja part, els molinencs van tornar a recuperar l'ordre defensiu, però calia remuntar. Sí, a veure, el que ens ha costat és amb la pilota. Sempre, bueno, ens ve costant aquesta temporada jugar amb la pilota. Ens és més fàcil defensar i anar darrere, bueno, tapar forats i tal. I és una cosa que ens ve costant, però bueno, al final el que importa és els 3 punts, o en aquest cas, el punt. Més agressiu va ser el Molins 99 en la segona meitat. Sense pressa però sense pausa, van buscar la porteria rival. Albert Victori va enviar una pilota al segon pal i Ivan Rodríguez, ben col·locat, va fer l'1-2. Ni Ivan ni el Molins es van conformar. El 7 molinenc va fer una bona acció individual per empatar amb un xut llunyà. El Penyesplugues estava nerviós i amb l'empat el Molins semblava dominar. Llavors Victori va aparèixer al segon pal per segellar la remuntada. Amb el Penyesplugues jugant de 5 a la desesperada, el Molins va gaudir de més d'una oportunitat per matar el partit, però no va encertar. Amb tot, Xavier Lindés va acabar enviant una fuetada que va significar l'empat a 3. Va haver-hi certa polèmica al tractar-se d'un gol fantasma. En part fa ràbia perquè teníem molt a prop la victòria, però bueno, crec que si fem un zoom hem de veure que aquest punt és molt important, contra un rival que al principi està a dalt o té pinta que està a dalt, i que ens hem de fer forts a la sínia, és on hem de perdre els mínims punts possibles. Un punt amb cert sabor agredolç, meritori per l'entitat del rival, però amar perquè la victòria va estar molt a prop.